El Ministeri doncs, ha dit que s'haurien de jugar a totes les competicions que no siguin multitudinàries, s'haurien de jugar a porta tancada, amb la qual cosa doncs, bueno, també el nostre esport té la peculiaritat aquesta de que, bueno, què entenem per porta tancada, no? Perquè doncs, bueno, són clubs privats o clubs municipals, però que no hi ha un control d'accessos, que està tot obert, hi ha doncs, el club, la restauració dels restaurants, aviam quin límit es pot posar, no?